Els propers dies 13 i 26 de novembre, des de l'ACM hem organitzat unes jornades per donar resposta al neguit que hi ha en el si dels ajuntaments sobre un fet que preocupa cada cop més els alcaldes i els gestors municipals, com són les ocupacions il·legals. Per tant, abordarem les diferents perspectives, abordarem les diferents problemàtiques i intentarem donar respostes amb un fet que, com deia, preocupa molt i molt els alcaldes i els gestors municipals. Per tant, us esperem tots, ho farem de forma telemàtica, per tant, que tothom s'hi pugui acollir i que pugueu fer totes i preguntar aquelles qüestions que considereu d'interès. Us hi esperem.